Bon vespre. Centres educatius públics, privats i concertats de les Illes estan replantejant la manera de celebrar els aniversaris i sants dels estudiants per evitar reaccions al·lèrgiques. A Sant Josep Obrer, per exemple, han optat directament per no celebrar-ne cap. I les festivitats tradicionals, com ara les verges, les fan amb aliments elaborats pel mateix centre. El detonant ha estat la mort d'una nina el passat mes de maig al Col·legi La Salle de Palma. De llavors ençà, les juntes directives dels diferents centres han endurit les polítiques d'entrada d'aliments a les instal·lacions. I una vintena d'aspirants, els bombers de Palma, denuncien irregularitats en les oposicions. No volen mostrar el seu rostre per por de perdre futures oportunitats. Dels 44 aspirants, gairebé la meitat han suspès en una prova que, diuen, ha estat arbitrària i sense un criteri clar. Tenen fins dimecres per presentar-hi al·legacions i asseguren que pràcticament tots ho faran. Des de l'Ajuntament afirmen que el tribunal decidirà si hi ha hagut o no irregularitats. I aquest és el moment en què ha passat a disposició de la jutgessa l'home de 85 anys detingut per apunyalar presumptament el seu company d'habitació a la residència geriàtrica de la Bonanova. Segons fonts de la Policia Nacional, l'arrestat va assestar dues ganivetades a la víctima de 80 anys a conseqüència d'una brega. L'agredit està ingressat a Son Espases i la seva vida no corre perill. Marxa motorista per reclamar més seguretat a les carreteres. Unes 200 persones s'han afegit a Mallorca a la convocatòria que s'ha fet de manera simultània a 26 ciutats espanyoles. Reclamen que es compleixin els requisits de seguretat viària, una rebaixa de l'IVA en productes de seguretat i l'eliminació de les barreres laterals. El dissenyador de moda Adlib Toni Bonet diu que l'incendi en el seu taller ha destruït pràcticament 20 anys de feina. El foc va començar de vés les 4 i mitja de la passada matinada en aquest immoble de Vila i va obligar a desallotjar-ne una trentena de veïns. Un arquitecte municipal ha inspeccionat avui migdia l'edifici i diu que no hi ha danys estructurals a la finca. Carmen Calvo confirma que abans que acabi l'any les Balears rebran 101 milions d'euros dels 177 que estan pendents d'arribar. Ho ha dit just abans de participar a un acte precampanya del Partit Socialista que s'ha celebrat avui a Calvià. La vicepresidenta del govern central avala el pacte entre PSIP i Més sempre que, ha dit, els sobiranistes no incompleixin la llei.